Aquest cap de setmana ha estat replet d'activitats a Torrent, una d'elles el Dia del Rossejat, celebrat a la plaça Major, un esdeveniment que ha homenatjat a un dels productes gastronòmics més representatius de Torrent i de les seues tradicions locals. El rossejat és una cosa que portava jo sempre volent fer esta festa, però que una vegada que per circumstàncies diuen que havien patentat el nom de rossejat i es comença a dir cassola de Sant Blai. I entonces me negava rotundament i fa poc de temps se donaren compte que no estava registrat el nom i entonces l'alcalde digué que, o sigui, l'Ajuntament registrar aquest nom perquè el poguera gastar qualsevol. I entonces dic, pues res, avant. I la veritat és que la iniciativa va ser el primer any, la gent ha hagut molta resposta. Conta'm un poc en què consisteix lo del rossejat, o sigui, els ingredients i tot això, perquè cada persona ho fa d'una manera. Això és... Sí, jo penso que és més complicat encara que la paella. Jo he estat preguntant a dones majors, a carnissers, carnisseres, i cada un té el seu truquet. Entonces, és complicat el rossejat. I finalment, com convidaries a tota la gent que no coneix el rossejat a que vinga, el prove, se ho passem amb vosaltres? Què els diries? Bueno, pues que això, que vingueren així a Torrent a participar en esta festa, a tastar-lo, i segur que els anava a agradar. Encara que este rossejat és de sobres que és d'un bon putxero, però sí la que té la particularitat que té és que porta la pilota dolça. N'hi ha qui la pilota dolça la fa a part i n'hi ha qui la posa al final, quan ja està quasi cuit l'arròs, el posa i aquest saboret entre dolç i salat és el que li dona la peculiaritat. I reuneix, quasi com la paella, a tots els amics i a tota la família al voltant del plat d'eixe per tastar-lo. Vosaltres esteu convidats quan vulgueu, Moltes gràcies. No se n'aneu sense tastar-lo. És la primera vegada que ho fem, que ho organitzem. En Torrent tampoc s'ha organitzat abans i com que se va demostrar que el nom de rossejat encara no se podia utilitzar per a poder promocionar-lo i demés, doncs va tindre la idea esta persona, Rigoberto Mora, on feia la nostra comissió, i el vàrem apoyar per a poder dur a terme la iniciativa. També Manolo Carratalà, que és un cuiner professional de la nostra comissió, és junt amb Rigo els que han liderat el projecte de tindre tota l'organització, i el que hem volgut és que tot el teixit associatiu de la població poguera estar així avui representada, i no sols un acte intern nostre, sinó que per al poble i per qualsevol persona individual podia presentar-se i portar la seva cassola, com efectivament així s'ha fet, perquè s'ha fet unes investigacions de cada dona com fa el seu rossejat a sa casa, i que n'hi ha algunes xicotetes variants, i algunes d'elles sí que ens han portat avui el seu rossejat. Conta'm un poquet, per a finalitzar, com s'ha portat tot això a terme durant el llarg del dia i després de la masterclass i del que estem veient ara, què passarà després, el dinar i tot això? Després de la masterclass, el que anem a ensenyar, a mostrar totes les cassoles que ens han portat, que són, si no recordem mal, 6, i mostrarem de qui són, o sigui, perquè no és un concurs, per tant és públic de qui són les cassoles, se tastaran, i a continuació se farà un sorteig entre els participants d'uns premis que hem tingut dels patrocinadors, perquè per això mateix, perquè no és concurs. El bonic és que hagin vingut així avui en la seva cassola, que després puguem estar tots dinant junts en família, i res més, i tindre un bon record del dia. Un menjar del qual tots han gaudit. La jornada ha consistit en una demostració de cuina i de balls típics. De la mà del cuiner Manolo Carratalà es va elaborar un rossejat en directe. Tots els productes que se fiquen en el rossejat, tant la pilota dolça com la pilota salada, pràcticament és així en Torrent on se fica, i té un sabor especial, l'arròs, el rossejat, d'ací de Torrent.
Conta'm un poc en què consisteix aquest acte, o sigui, la gent que ve també, per exemple, els cuiners, el que fan, en què és el plat. Pues, en primer lloc, això se fa, és un acte molt nou. Fins ara, pues, per donar a conèixer, sobretot, el que és el rossejat. El rossejat típic, un plat típic d'ací de Torrent. El cuiner, pues, el cuiner és d'ací de Torrent, és un xic que s'ha preocupat molt per la cuina torrentina i entonces està pues, divulgant tot el que és el rossejat. En què consisteix el producte? Pues, principalment pues, és molt de cerdo dur, ternera, dur pilotes dolça, pilota salà, botifarra negra i botifarra blanca, principalment. És un arrosser, no? Un arrosset, sí, és un arrosset sec però amb un sabor especial. És la primera vegada que es faci a Torrent o ja porteu anys fent? Així en Torrent s'han fet molts actes d'aquest tipus. Ja fa molts anys, en l'extingit Hotel Lido, ja se feia les demostracions i concursos de rossejat. S'oblidà, en uns anys passats, s'oblidà això i ara pareix ser que duen uns quants anys ja intentant que això se conega un poc més. I què li pareix aquesta iniciativa de que es conega un poquet més? Molt bé, me pareix perfecta perquè és un plat que val la pena provar-lo i val la pena, disfrutar-lo. Estic veient així a moltes falleres, això ho organitza alguna falla o no sap? Sí, això ho organitza, pareix ser, perquè per el personal que veig així, la falla d'ací de la mateixa plaça. I l'Ajuntament m'imagina que col·labora, perquè ara va fer una demostració de com se fa l'arròs torrentí, el rossejat torrentí. L'arròs rossejat de Torrent és un arròs d'un putxero, una olla com de Nadal, ben documentat, que pot admitir fins a 5 o 6 carns, després porta els embotits típics, porta el blanquet, porta la botifarra de carn, el botifarró de ceba i porta també el blanquet. Després li porta una pilota feta de magre, porta una pilota de sang, porta un buloquet i pot dur també, i per supost, la peculiaritat més interessant del rossejat nostre, de la nostra cassola d'arròs al forn, que se diu rossejat, és la pilota dolça. La pilota dolça és com un massapà que està fet a base de manteca de cerdo, armela ratllà, sucre, canella i rallaura de llima. Tot això s'amassa bé i a partir d'allí se fica al forn en companyia de l'arròs. Normalment nosaltres sempre fiquem l'arròs al forn uns 30 minuts i a partir dels 30 minuts és quan li fiquem la pilota dolça, perquè du molt de sucre perquè no se creme. Entonces, bueno, això és la peculiaritat del rossejat torrentí, del plat més emblemàtic de la nostra gastronomia. Sabem que cada persona el fa d'una manera, encara que hi ha una base. Què significa per a tu fer aquesta masterclass en un dia com avui, que pràcticament l'objectiu que té és promocionar el rossejat torrentí, no? Bueno, per a mi significa dues coses. Primer, haver pogut reprendre per banda de l'Ajuntament i les entitats que corresponen el nom de rossejat, que es queda bloquejat una temporada i se li començaran a donar noms que no corresponen a la nostra activitat culinària, i a partir d'allí cada persona pot fer en el seu arròs el que crega convenient. La persona que li agrada més cerdo li posa més, la que li agrada menys, la persona que li agrada més ternera o per intolerància o per al·lèrgies, ni algun producte que no pot prendre, és evident que pot llevar-lo, canviar-lo per un altre, i el rossejat així de bo. La base d'aquest rossejat és un caldo, un bon fondo i un caldo en qualitat i ben fet. I a partir d'ahir, evidentment, també porta cigrons, però les persones que li agrada més d'una cosa li posarà més, que li agrada menys d'una cosa li posaran menys. I al final lo important és menjar-se-lo en companyia de la família. Com ha dit antes, este arròs es menja sobretot el dia de Sant Blai, on tots els fills de Torrent, que durant tot l'any no estan així, venen a Torrent aquest dia per poder menjar-se este plat tan emblemàtic i tan suculent i tan potent de la nostra gastronomia. Què té el rossejat que no tinga, per exemple, la paella o la fideuà o algun menjar típic de la Comunitat Valenciana? Algo que digues tu, és que és especial, és que este és el bo. Bueno, jo mai diré que és el bo, jo te puc dir que és el millor, però de totes formes, mira, al llarg de tota la nostra geografia n'hi ha plats d'arrossos al forn, com en Aixàtiva, com el plat d'arròs al forn en Costa, en la zona de la Safor, el plat que fan de fruits secs en la zona del Canal de Navarrés, són plats d'una qualitat impressionant, tots boníssims, aquí millor, no?
Però el que passa és que la peculiaritat del nostre rossejat, que al final ve de la derivació i la traducció de gratinado rossejat en valencià, és la pilota dolça. És el que el fa un plat únic i un plat especial. És un plat d'un sabor molt bo, és impressionant, perquè és un puchero en moltes carns i en molta no sé, la veritat és que és un arròs que té molta autoritat i se pot menjar. Què té que diferència en la paella, en la fideuà? Són arrossos totalment distintos, la forma de processar-los, de cuinar-los i per supost de menjar-los, no? O sigui, no té res que veure una cosa amb l'altra. Siguen tots bueníssims, són totalment distints. Una iniciativa que ha donat vida al poble. La palla de la plaça ha tingut una iniciativa de reivindicar algo tan nostre com el rossejat. Hi ha que dir que l'Ajuntament de Torrent té patentat el nom d'aquest arròs i la forma de fer-lo perquè el volem preservar i volem que l'utilitzi, que la fórmula la utilitzi qui considera oportú, però que el nom estigui protegit per part de l'Ajuntament de Torrent. I avui és així, aquest dia en què així a la plaça, als peus de la torre, han confluït un munt d'activitats, han generat un molt bon ambient i és aquest dia en què estem reivindicant allò que és nostre. És nostre la torre, és nostre el carrer, és nostre el rossejat i hem pogut fer un conglomerat d'activitats que han fet possible en un matí molt interessant perquè fa molt bon solet dir-los als torrentins i a les torrentines que el plat típic de Torrent és el rossejat. És la primera vegada que es fa un acte així o ja se porta anys intentant que aquest acte es dugui endavant i mostrar un plat estrella de gastronomia així en Torrent? L'arrossejat és objecte de concursos. Fa 18 o 20 anys es feia un concurs que deixà de fer-se, fa 3 o 4 anys s'ha tornat a reiniciar el concurs, però això és una altra qüestió. Això és un concurs que venen restaurants de Torrent i molts de fora, que cada un fa la seva forma de fer l'arròs i que al final guanya un. És un concurs com un altre culinari. El fet d'avui no ser un concurs, sinó dir cada un que passa el seu arròs, com el fan a casa, com considera que el té que fer i el van a dur després. Avui hi ha molta gent fent l'arròs a casa i el durà a hora de dinar i ahir podrà veure cada un quina forma té de poder-lo fer, perquè peculiaritats n'hi ha un muntó. I cada un li añadeix aquest toc personal que és molt normal en el tema de qüestions culinàries. No és un concurs, és la reivindicació. El nostre és això. Què té de diferent el rossejat torrentí de, per exemple, la paella o la fideuà, de plats típics de la Comunitat Valenciana? La paella, el caldo se genera a base de que bullga en la paella pollastre, conill, pato i tal. Això és tot el contrari. El caldo se genera en productes molt més forts que tenen moltes més calories. Cansalà, botifarres, pilotes, gent que té material que té molta grassa. Entonces el caldo és molt més fort. No té res que veure un caldo de puchero en un caldo de paella. L'arròs al final a un li agradarà més suc que altre, però completament diferent. Una valoració així en general i dir com convides a la gent per a que vinga a provar-lo, no? Ne van a vindre quasi 300 a dinar. Segons m'han dit, l'organització n'hi ha quasi 300 persones apuntades que vindran a dinar i ara es començaran a aparèixer dins de mitja hora aproximadament l'arròs que cada una de les famílies, que cada una de les persones el du així per menjar-se-lo ells i compartir-lo en els demés. La gent, quan li parles de rossejat torrentí, sap on va. El que vol tindre la possibilitat de dir, mira, este té una peculiaritat, este m'agrada més, este li han ficat més cansalada, este li han ficat menys, són aquestes coses particulars que cada una de les cassoles té. La gent sap que parlem d'algo que és nostre, ho coneix, no hi ha que promocionar-lo més enllà de dir mantinguem-lo viu i gastem-lo, i és un poc el que això vol. Gastem l'arròs rossejat de Torrent, no només en les fetges clàssiques de Sant Antoni, sobretot Sant Blai, sinó al llarg de l'any quan considerem oportú. I aquesta és un poc la missió que té, aquesta reivindicació de l'arròs com a tal.
O sigui, no és un concurs, és simplement es fa l'arròs per diferents famílies o persones i després es reparteix, no?, per a que cada un provi. Això no és un concurs, és simplement potenciar el plat, reivindicar el plat i dir a la gent que té les seues peculiaritats, però no és un concurs. Per a gaudir del Dia del Rossejat torrentí, la Comissió de la Falla de la Plaça havia convidat a totes les associacions de Torrent i al públic en general per a unir-se a la jornada en la qual s'han reivindicat el patrimoni lúdic, festiu i cultural de Torrent.